Què passa, Camp Nowheres? Com esteu? Vinga, va, avui un vídeo super especial. He gravat durant divendres i dissabte, perquè divendres no vam poder fer la part del travelling de Gol Sud, d'acord? I avui hem baixat un momentet aquí al cantó de casa i hem fet el vídeo, així que aquesta intro també l'estic gravant en dissabte. Hi ha coses molt xules, moltes novetats, sobretot des de la part del balcó, que veurem un vídeo bastant descriptiu, amb moltes feines que no acostumem a veure fins ara, així que avui un vídeo de molt valor, crec que és molt xulo, també és dissabte. Relaxeu-vos, poseu-vos al vídeo i qualsevol coseta ja sabeu, podeu comentar i la setmana que ve encara milloraran més de qualitat ja que ens hem comprat equip nou, així que vinga, va, comencem des del balcó. I ja estem aquí dalt, ja podem donar el cop d'ull. Veiem primer una panoràmica abans de que ara tenim el sol tapant-nos una mica, fent-nos un contrallum, però per sort encara a aquestes hores, ara són les 5 i alguna de la tarda, tenim els treballadors donant-li canya, sobretot a la part, vull anar a veure a la part interior, a la part de la primera graderia i a la part de la segona graderia, on estan fent tots els processos de rehabilitació. Veiem per aquesta zona d'aquí com els tenim treballant, com els tenim passant aquest material impermeable, com ho van fent capa per capa, i si ens fixem aquí dalt a l'esquerra, tenim una zona on encara està una mica picada. No sabem exactament per què estan deixant aquests trams. Creiem, o crec que és perquè encara falten aquí uns forats. També a part d'aquests d'aquí podem veure com justament aquí continuen també amb les feines on van col·locant aquest material impermeable. I aquí tenim una altra d'aquestes zones delimitades que fa que no li passin el tractament impermeable, i creiem que és perquè aquests forats han d'anar encara els dispositius que seguiran, que retransmetran tots els partits, llavors encara els han de foradar, els han de picar, creiem que allà no hi van localitats i per això mateix els tenen. De fet, si us hi fixeu, aquest d'aquí el tenim ja picat. Potser han fet aquesta prova, han picat pel mig per veure per on sortien per la part de darrere i òbviament, a part d'estar rehabilitant totes aquestes zones, tota la grada per la part de davant i per la part de sota, també estan fent diferents alçades per l'interior, estan rehabilitant tot el que és l'estructura, i a part de veure aquí com van realitzant aquestes tasques de rehabilitació per l'interior, també estan construint el que serà doncs tot l'interior, tots els camins, tots els entramats, que òbviament canviaran perquè organitzativament parlant serà bastant diferent. També veiem a la primera grada on tenim aquella zona de seients VIP que estaran al voltant de les banquetes, ja comencen a fer aquesta diferència. Ja mira, podem començar a repassar sobretot per aquesta zona d'aquí, aquesta zona que justament està a sota de lo que era l'antiga tribuna. Doncs a partir d'aquí començar a veure, veiem que això seria com al centre, i aquí estan acabant, no sabem ben bé què està fent aquell rasclet, però això sí que semblen panells d'encofrat també, i estan delimitant probablement algunes llotges VIP on comencen i on acaben part de les graderies VIP, ja que, tal com veiem a la maqueta fa uns dies, la maqueta que ja està presentada, hi haurà uns seients VIP al voltant de les grades, de la zona de les banquetes, que per cert, probablement tot el que sigui la sala VIP, que s'hi accedeixi, no sabem encara per on, per això mateix estan creant els accessos, segurament serà per aquí. Doncs serà una sala on es podran veure els dos túnels de vestidors, un de cada equip, que donen des del vestidor fins al camp. Doncs es podrà veure probablement els jugadors passar, ja que aquests túnels seran de vidre i tu podràs estar prenent el teu canapé, la teva copeta de cava, veient com van sortint els jugadors. Així que continuen donant-li canya a tota aquesta zona de la primera graderia. També tenim tots aquests panells de formigó preformat, no sabem si formaran part de la segona grada, perquè, com comentàvem, aquí tenim on han anat col·locant tots aquests punts de suport que probablement
bueno, probablement, és on col·locaran 2 o 3 fileres més de seients. Veiem com aquí estan acabant de col·locar alguns d'aquests. Mira, allà tenen una de gran, ja veurem com evoluciona, si el mouen en algun lloc, però veiem que aquell d'allà acaba d'arribar. Ja està l'operari traient-li. Ah, mira, no, són diferents pilones i les mouen de lloc. Doncs bueno, ja veurem on van col·locant aquestes d'aquí, si sabeu on van, si algú de qui està veient el vídeo té informació privilegiada, doncs sempre pot contribuir, ja ho sabeu. I mira, ara, per exemple, estan aixecant aquí una de les escaires, una d'aquestes escaires que ha d'anar col·locada, que formarà part de la primera balconada de la galeria VIP. Veiem com la tenen aquí agafada, preparada per col·locar, probablement vingui a col·locar-se justament aquí, ja que tenim la plataforma elevadora esperant a que arribi. Així que, bueno, mentre arriba o no arriba, pràcticament també ho veurem a través d'aquesta vista. Veiem com aquella zona d'allà encara hi han portat més ferralla, això vol dir que hauran d'armar encara més estructures, hauran de fer més armadures, aprofitant aquella zona interior on ja tenen delimitada aquella zona per anar creant aquestes estructures, després per anar-les repartint per la resta del camp. I aquest accés entre tribuna i el gol nord, que justament ara ens tapa aquest tros d'escaire. Veiem quants treballadors tenim allà mirant-s'ho. Doncs cada cop el tenen més acabat. Aquí han anat acumulant material, no sabem ben bé què és allò on s'està repenjant. Sembla com plasticós, mig transparent, no sabem si és igual potser molta reixa, no sabem, si algú ho sap també ho pot deixar als comentaris, si tots anem aprenent a la vegada. I quines cosetes més tenim per aquí, per l'interior, poqueta coseta més. Ara estan replegant una d'aquelles bombes i ara sí que podem anar a donar-hi un cop d'ull amb més deteniment a aquesta zona de pilars també que tenim per aquí a la part de sota. S'han de donar molta pressa, s'han de donar bastanta canya. Ara mateix tenen 3 equips treballant a la vegada, 3 equips repartits per tot el perímetre 360 de l'estadi, d'acord? 3 equips d'encofrat, o sigui, és a dir, que es dediquen a anar seccionant tota aquesta zona, ja que això és com una perruqueria, que si tens algú fer-se la permanent, l'altre li pot anar fent les puntes i l'altre s'ha d'esperar que se li sequi el cabell. Doncs això és igual, aquí tenim un d'aquests pilars encofrats, que li falta una part, però probablement ja li han posat el formigó i mentre es consolida aquest, doncs canvien les plaques d'encofrat d'un altre al següent pilar i ja veiem que han anat per feina aquests dies. Ja tenim molt més avançada tota aquesta zona i allà que ho tenen més de trafec, per exemple, veiem com tenen apuntalades tots els panells d'encofrat per anar formigonant. També tenim ganes de que comencin a formigonar, sobretot també per aquesta zona, tots aquests panells alveolars que veiem que estan encaixats entre ells, a falta de col·locar-li els serjants per les cantonades, col·locar els panells necessaris per tirar-li el formigó i començar a formigonar també tota aquesta zona d'aquí. Així que, com dèiem, tenim els operaris realitzant aquestes tasques on van tallant les fustes i van adaptant també tot aquest material per convertir-lo en útil pels panells d'encofrat. Veiem tot això, al final tot això es fa manual, s'ha d'anar regulant, s'ha d'anar apretant perquè quedi tot de la mateixa mida i tot exactament com ha de quedar. Així que, a part dels pilars, després de veure l'interior i veure els pilars, ara sí que ens podem aturar una mica més per la zona del pàrquing. Veiem, com comentàvem, aquest accés que dia a dia van col·locant més panells d'encofrat, van també posant la ferralla, no sabem si encara falta perquè portin aquí directament una armadura ja preformada, però també veiem aquests pilars que pujaran a una gran alçada. Aquí sí que pràcticament es nota que queda per col·locar una armadura, és a dir, la faran una mica més ampla que aquesta zona i totes aquestes esperes les col·locaran per dins de l'armadura, perquè aquests pilars hauran d'anar lluny, o sigui, hauran de pujar unes 2 plantes, 2 o 3 plantes fins a dalt de tot. No són, per exemple, com aquests pilars més baixets que estem acostumats a veure per aquesta zona, per exemple, per col·locar-los aquest pis. Com veiem aquí, els panells d'encofrat ja van més amunt, això vol dir que portaran més d'una planta
a la vegada. Així que ara podem anar a veure per la zona del pàrquing. Veiem com han avançat també considerablement amb la col·locació de la ferralla d'aquesta zona. Fa pràcticament una setmaneta que vèiem una pala excavadora entrar aquí dins i arramblar amb tota la sorra que teníem per aquesta zona encara, i veiem tot el forat que ha fet. També va carregar-se aquest accés, ja no es pot accedir des d'aquí, i ara sí que ja pràcticament queda que ho formigonin i que continuïn tapant aquesta zona. Després continuen fent forat per aquí, això vol dir que haurà de passar tard o d'hora, creguem, segurament haurà de passar tard o d'hora aquesta grua bivalva amb la seva cullera i fotre-hi mà per aquesta zona d'aquí, on veiem que tenen una mènsula ja encara, i que han anat fent també tasques de manteniment dels arbres, han anat tallant totes les branques que sobresortien cap a la part de l'estadi per, òbviament, si ha de passar aquest gruot amb la cullera, doncs que no es mengés cap branca. Sí que ara que estem aquí també podem aprofitar per repassar aquella zona d'allà. Ara mateix veiem poca gent, però mira, ahir tenim encara al fons, just al mig de la pantalla, un treballador amb el casc revisant una d'aquestes armadures. Allà és on estan els armadors, on no paren de armar les estructures, armar les armadures. És una mica absurd i redundant el nom, així dir-ho així, però és el que estan fent per aquella zona amb totes les quantitats de ferralla i de metall corrugat que hi porten. Doncs allà, a poc van fent la seva feina. I ja per aquesta part, també, fixem-nos-hi com han estat formigonant aquestes zones. Justament en aquesta zona on ahir estaven formigonant, ja veiem que ja pràcticament és un magatzem on estan creant les estructures. Sembla que allà estan també armant un pèl diferent, tenen fustes de terra col·locades com a tope, i allà estan realitzant aquesta estructura. Veiem també com surten aquestes esperes metàl·liques per anar col·locant uns nous pilars. I aquesta zona d'aquí, que ara la tenim, que queda encara per formigonar. Ja la tenen delimitada, no creiem que triguin gaire en començar a portar la bomba de formigó i començar també a formigonar tota aquella zona. Ja veiem com pràcticament fa pocs dies que han formigonat això i ja tenen aquí tot tipus de plataformes, tot tipus d'elements per també anar revisant aquesta visera. Aquesta visera on aquí, ara a la imatge, tenim una d'aquestes escaires que porta aquestes lamel·les que probablement, tal com comentaven en algun dels comentaris dels vídeos anteriors, sigui perquè coincideix amb una de les juntes de dilatació, hi ha algunes que estan reforçades i que són un pèl diferents a la resta. Així que és un plaer, qualsevol que tingui un comentari, com ja sabeu, podeu deixar-ho als missatges, que me'ls llegeixo tots i també aprenc moltíssim de tot el que em dieu i de tot el que aneu comentant. I de fet és un plaer poder aprendre tots junts, perquè al final també us recomano que llegiu els comentaris, ja que sempre hi ha gent amb molta sabidoria que deixa la seva opinió. Hi ha gent amb menys sabidoria també, però bueno, tampoc s'hi pot demanar tot, així que a la vida s'ha de respectar, i si no et respecten a tu, doncs els envieu a la merda i au, tampoc ens hi esmerem gaire. I a part de tot això, ara ja sí que anem acabant des del balcó, anem acabant en aquesta zona d'aquí, que per fi han portat la ferralla. Veiem com han dipositat tota aquesta ferralla i com han de començar-la a col·locar. O sigui, totes aquestes varetes de metall corrugat, ja queda poc perquè les comencin a repartir. Mirem aquí com ja també tenen els altres elements també per anar formant armadures, aquest tipus de peces. Però bueno, ja ho anirem veient, a veure què fan fent amb aquests components d'aquí, a veure si donen canya. Per la part de tribuna, ja ho veurem després, han anat col·locant encara més encavallades. Ja ho tenim tot junt, pràcticament fins la meitat de la part de la graderia de tribuna. Així que és un puto plaer. La veritat és que queden 3 encavallades per col·locar en tota l'estructura. Allà en tenim, encara queda una, juraria, perquè per la part d'exterior no n'hi ha cap, i aquí en queda una altra i una altra. Així que vinga, va, que ja quasi ho tenim. I acabem repassant
per aquesta zona d'aquí. Veiem com han anat col·locant també aquests panells d'encofrat circulars molt xulos per fer columnes, perquè sí, amics, les columnes són les que són cilíndriques i els pilars ho són tot. O això també és el que m'ha quedat bastant clar després de que bastanta gent ho deixés als comentaris. Així que aquí ho tenim. Aquí tenim aquestes columnes preparades, probablement ja les han formigonat, ja tenen les armadures i tenen aquests panells d'encofrats circulars, bueno, circulars cilíndrics. I un altre cop, abans veiem un mar de formigó ja posat i ara tornem a veure un mar d'estructures, un mar de ferralla preparat per al següent pas. Així que, ja us dic, ni que hi hagi un terratrèmol molt sèrio, això no ho mouen. Així que acabem amb la col·locació de l'escaire. Mirem com estan aquí esperant aquesta col·locació i ara sí, després de veure tot aquest i de fer tot aquest repàs per l'interior i sobretot per la part de dalt i per la part del pàrquing, aquesta part del pàrquing que tant ens il·lusiona i tant han d'espavilar d'una punyetera vegada, perquè si no, no podrem accedir a l'estadi per anar a jugar al desembre o al gener. Esperem que sigui al desembre, creiem en el club. Doncs vinga, va, ara sí anem cap a la cantonada. Estem aquí a la zona de la cantonada, la zona aquesta del córner, on podem veure totes les feines que estan fent, sobretot aquí a la part de baix, a la part d'aquest mur de protecció, com tenen totes les valles i com tenen també col·locat tota la ferralla i totes les armadures que han anat col·locant per tota aquesta zona. Des d'aquí també podem veure, si fem una mica de zoom, mira, ahí tenim com ens saluden tota la zona de la part inferior, com van col·locant la ferralla i com cada dia, tal com comentàvem des de dalt abans, des del balcó, va creixent tota aquesta zona. És una passada veure totes les plataformes elevadores que estan treballant al voltant del camp. I per aquesta zona d'aquí, després anirem cap allà, cap a la cantonada. Però com van realitzant totes les tasques de neteja, sobretot al cantó de maternitat. Com van retirant tota aquesta zona, tot el material. Aquí tenim la grua i ja tenim ganes de veure com acaben de col·locar tots aquests panells, tota aquesta ferralla per la zona del lateral de maternitat. Així que, sense més miraments, després de veure com estan realitzant totes aquestes tasques laterals per aquest mur de contenció, ara sí, vinga, va, anem junts cap al lateral. Doncs ja estem per aquí al lateral, veiem per aquesta zona d'aquí, veiem, comencem fent una panoràmica. Estem una mica contra llum, però bueno, és el que té aquestes hores de la tarda. Ara sí que ens podrem acostar una mica més per la zona on tenim tots aquests treballadors de la ferralla, on van creixent aquesta planta menys que cada cop s'acosta més cap aquí. Dia a dia es pot veure els canvis i fins i tot també en aquesta part de la vidrera, aquesta part de el mirador, des del primer mirador de la zona VIP, on tenim aquests escaires que ha anat col·locant aquests dies. Com dèiem que hi havia un diferent, un que està fet per les juntes d'habitació, tal com vèiem abans des de dalt, des del balcó. I com van avançant també amb totes les tasques inferiors, ja que tota aquesta zona ha d'anar creixent a poc, i allà tenim els punts menys avançats on estan retirant encara material amb les pales excavadores, encara queda fins i tot per col·locar formigó de neteja per aquesta zona. I allà al fons veiem aquests murs, aquest mur gran que tenim, pràcticament és el que estan intentant fer aquí, a la zona de tribuna,
bàsicament perquè no caigui endins tot el material, tot aquest carrer, un cop facin el forat per fer el pàrquing, doncs es mantingui aquí ben quiet. No vagi a ser que la liessin massa. Així que, a part de veure ja tot això, ara sí, vinga va, anem tirant cap al Gol Nord. I arribats aquí, una de les preguntes que m'he estat fent aquests dies també, m'he comprat un pal llarg i era per si us interessaria també que fes el traveling per aquesta zona del lateral. Així que, lateral de maternitat. Si us interessa aquest traveling, encara que aquest sigui a contrallum, d'altra manera també es veu més bé, deixeu els comentaris i intentarem afegir-lo als pròxims vídeos. Vinga, és hora de plegar y el cuerpo lo sabe. Ja estem aquí a la muntanyeta, estem a la muntanyeta del Gol Nord i ara ens acostarem allà a les trinxeres, ja veiem que està plegant tothom, igual que jo he plegat abans, doncs ara estan plegant ells i allà veiem uns quants treballadors més que ja tenen dels contenidors on probablement guarden el material i són de les zones on es reuneixen també tant quan entren com quan surten de treballar per anar deixant tot el material a casa. Així que, a part d'això, ara ens acostarem a la zona de les trinxeres per donar un cop d'ull a veure com està. I ja estem aquí a les trinxeres i veiem com han formigonat tota aquesta zona d'aquí. Tal com comentàvem aquests dies, era qüestió de temps d'arribar un dia i trobar-ho tot formigonat. De fet, fa poqueta estona, tot aquell lloc que tenen lliure, per exemple, en aquesta esplanada, que normalment el tenen ocupat amb tot tipus de materials, el tenen buit perquè justament ara, fa 5 minuts, acaba de marxar la bomba de formigó que acaba de deixar això ben tendre, però ben formigonat, perquè vagin passant les hores i es vagi reforçant tota aquesta zona. Aquí tenim també molta ferralla col·locada, qüestió de temps també, segurament la setmana que ve ja li donaran bastanta canya i ja ho tindrem formigonat. També estem veient allà algunes operacions, bueno, no ho sé, aquella zona encara queda per omplir, però realment amb el ritme que porten, veiem tota aquesta zona també ja bastant formigonada. Allà tenim una de les àrees de descans, aquestes àrees de descans que tenen repartides per tota l'estructura perquè els treballadors puguin anar descansant i realment per tota aquesta zona també va avançant en la construcció d'aquest mur al cantó de l'estructura principal, aquests murs de càrrega per acabar de fer tot el que necessitin fer per tota aquesta zona. Així que aquesta és la zona on comentàvem també que encara estan movent terra, que encara queda per col·locar tot el formigó de neteja i no ens perdem tampoc la zona del mur, la zona aquesta del mur on estan reforçant, on vèiem l'altre dia tots aquests panells d'encofrat, doncs ara ja veiem com ens apareix aquest mur tot maco, tot acabat de formigonar. Veiem la diferència entre l'antic i el nou, com està molt millor adaptat. Veiem com tota la zona de dalt és la que tenen reforçada, o tota la zona nova, i tota l'inferior és l'antiga. Així que estan acabant de perfilar aquest muret, on després, òbviament, tota aquesta part de fora l'hauran de reomplir amb material i l'han fet probablement perquè no vagi cedint cap a l'interior. I tot el que tenim aquí fet, tal com comentàvem abans, ho haurem de fer a l'altra banda per retirar tot aquell terreny, ja que, com podem veure en vídeos de fa un any, el foradot que hem fet aquí és majúscul. O sigui, realment hem retirat una de material que abans simplement era campo. Així que, ara sí, visto lo visto, ara ja podem anar tirant cap a l'altre córner. Però abans del traveling ens venim cap aquí perquè realment és molt significatiu totes les coses que estan passant. Veiem com tenim allà encastada veiem com fins i tot per posar-se ferma a terra, la bomba de formigó s'ha de ja col·locar entre els pilars que estan fets. Tenim allà després el camió amb tota la formigonera fotent-li tot el formigó dins i allà tenim la bomba realitzant la gran paràbola i aquí tenim els nostres col·legones col·locant tot. Veiem com porta fins i tot un davantal
per no embrutar-se les botes que són d'aquestes d'embrutar-se. Però sí, ja va preparat per no embrutar-se amb excés i veiem allà com li van donant a tota aquella zona que s'ha de formigonar. Com no para de treure material i com l'altre, amb la manguera d'aigua encesa, va tirant aigua perquè realment el formigó es reparteixi absolutament per tota la superfície i qualli ben bé entre el material i entre tots els metalls, ja que al final aquests metalls estan bastant junts i necessites aigua bastant la barreja per aconseguir que tot travessi fins on ha de travessar. Així que a part d'aquells que els tenim allà formigonant, a més no poder, aquí tenim una de les superbigues, una altra de les superbigues que estan col·locant per la part de tribuna, com deia, més de les zones que va més avançada, tota aquesta zona del Gol Nord. Ei! Pues això, tota la zona de tribuna tocant a la Gol Nord. Aquí tenim col·locant una de les superbigues. I, bueno, a poc, a veure si l'acaben de col·locar on toca. Després, quan anem per la zona de tribuna, veurem si han acabat de col·locar-la o encara continuen per aquesta zona. Així que, després de veure aquests també treballant i col·locant tota la ferralla, vinga, va, ara sí anem a fer el Traveling Cercano, a veure si avui no ens crida ningú i no ens mata cap cotxe, però bueno, segur, ja li estem pillant el truquillo per no morir. Bueno, doncs aquí estem al lateral, avui sí que podem començar amb el Traveling. A veure si no ens mata ningú, però aquí tenim tots els treballadors com estan col·locant la ferralla. Tota aquesta zona d'aquí. Quina quantitat, ara són les 6 i pico de la tarda, encara els tenim tots per aquí col·locant ferralla, avançant tota aquesta zona, ja que fa uns dies pràcticament vèiem la part de sota i vèiem com estaven formigonant una superfície que feia curva, que probablement serà una curva per la baixada d'aquest pàrquing, i des d'aquí encara podem veure, que veurem després des de la zona del mirador, que el tenim justament allà. Doncs després veurem totes aquestes parts i des d'aquí no sé si es pot apreciar també les feines que estan realitzant allà. Cada cop podem veure menys perquè ara, per exemple, tenim un camió en aquesta zona d'aquí i no podrem veure gaire cosa pel Traveling, però sí que és veritat que aquesta zona d'aquí estan fent també certes feines, construint una estructura que està coberta a la vista pràcticament de tots nosaltres. Així que ara sí que tirarem enrere i vinga, va. Anem a acostar-nos a aquesta zona d'aquí i anem a intentar fer un Traveling sense morir. A veure què tal ens va. I aquí tenim la zona dels camions, així que espero que us hagi agradat i espero que els treguin d'aquí al mig. Vinga, va, som-hi cap a tribuna. I aquí a les càmeres interiors, realment el rellevant és aquesta zona on veiem que ja el Gol Sud l'han acabat, i després amb aquesta panoràmica també estem veient totes aquestes capes que es van acostant cap al nivell de carrer, amb aquests puntals i aquests panells, i com van fent aquí per tires, que ho hauran d'acabar juntant. Ja tenim ganes de veure com resolen tota aquella part, i des de les càmeres, a part d'aquests accessos, no tenim gaires més novetats. I ara aquí entrem a l'interior del mirador, on veiem aquesta part inferior que ja reflexa amb l'aigua del formigó que va caient. Estan col·locant ja el formigó per aquesta part, que tindrem el plaer de passejar-nos, esperem que no en molts mesos. I veiem com les dues capes de panells d'encofrat, i aquí estan també amb aquesta superbiga que ara ens hi fixarem, però com continuen col·locant el formigó per tota aquesta zona. I també aquí tenim els altres companys amb el tubo, amb el tros de trompa d'elefant, esperant a que aquesta bomba que estava encastada dins, quasi entre l'estructura del pàrquing, que és com si haguessin deixat el camí just perquè passi, estava acabant tota aquella zona. I aquí tenim aquesta superbiga que estan pasturejant
que tenim a la dreta el pastor de Superdigas dient, gíramelo esto. Igual el que no sap és que qui ho ha de girar és ell, l'estirano. Però molt bé. Aquí veiem com estan col·locant amb una de les supergrues, estan deixant aquesta supergrua que creiem que anirà en un d'aquests dos petitons, d'aquests pilars petitons interiors que encara en aquesta zona no els tenim ocupats. Veiem que la zona de tribuna era una de les que trigava més. I aquí tenim els altres companys col·locant ferralla tal com hem vist des del turonet, des de la part de fora, del córner de Gol Nord amb maternitat. Sí que és una passada realment com està quedant tota l'estructura, tota aquesta amalgama de bigues i de pilars que tenim col·locats per tota aquesta zona d'aquí. És una llàstima que no puguem veure més per la zona de l'interior, des d'aquí ens hem de limitar a veure certes reixes, però mira, aquí tenim també justament el que estàvem comentant. Aquí podem fixar-nos també com són aquests panells encofrats col·locats a sobre dels sotapons, que són aquestes peces grogues. Els veiem aquí, per exemple, sobre les esperes d'aquest pilar que estan torçades, òbviament, perquè hauran d'encaixar amb tota la ferralla que col·locaran per fer la superfície per on estarem caminant quan ens dirigim a veure els partits i aquesta zona que serà d'accessible pràcticament a tothom, a tot el públic. I una llàstima, com deia, que no puguem veure més cosetes per l'interior. Aquí veiem com també estan fent certes feines i tenen els puntals, ja que estaran fent una planta addicional. Tota aquesta zona, òbviament, la de tribuna tindrà molta més complicació. Així que ara podem veure també com estan enllestint aquesta zona que abans veiem fa una setmana i pico amb uns panells encofrat i ara ja tenim totes aquestes armadures. I veiem ja com estan col·locant aquests panells. I poqueta cosa més, allà arriben fustes per anar ajustant tota aquesta... És que realment és molt complicat ajustar tota aquesta base per posar la ferralla i que no se'ns escapi l'aigua cap a baix, no ens escapi com a mínim el formigó, tal com estàvem veient justament a la part de tribuna, que és on estàvem formigonant. Així que vinga, va, som-hi cap a fora. I ara sí, des d'aquí, petita panoràmica també d'aquesta zona de tribuna, on ja estem cansats, ja portem estoneta donant voltes i veient coses. El que passa és que no m'ha quedat clar on han acabat de col·locar aquella viga per aquí, per tribuna. Però bueno, ja ho veurem a la pròxima volta, a veure si sabem determinar per on ha quedat. Així que, després de veure tota aquesta zona, ara sí que anem al travelling final. Encara que aquella zona on ara anirem a fer el travelling, veiem aquí totes aquestes columnes, que algunes ja les tenen desencofrades i altres encara amb els panells d'encofrat. Allà estan fent una estructura de l'hòstia, no em deixen veure-la perquè just on està la porta, allà, no ens deixen gravar, ens fan fora. A no ser que tinguis sort i no et pillin. Però en general ens veuen. Així que va, anem a fer el travelling per aquella zona d'allà i ja cap a caseta, que es fa tard. I comencem gravant el vídeo de dissabte des d'aquesta zona, des de la zona ja no vam poder gravar l'altre dia, i aquí tenim aquesta tros d'estructura plena de ferralla de la part de la dreta, que suposem que serà un dels accessos, però ja veiem com realment és molt significatiu. No sabem si la part de l'esquerra haurà de pujar al mateix nivell, però tros d'estructura que estan fent justament en aquesta zona. També per la zona aquí de tribuna, veiem lateralment ara tota la part aquella on estan col·locant els panells encofrats i on estan aquests puntals i aquestes columnes que ja tenim formigonades, que veiem que encara falta algun tipus d'estructura superior o que han d'encaixar algun pis, ja que encara tenien ferralla per la part superior. I òbviament, perquè si no les columnes no servirien per res, s'han de fer per estar suportant alguna cosa. Així que avui, dissabte, tranquil·lament podrem caminar al voltant
d'aquesta zona del Gol Sud, fent alguna paradeta i veient, per exemple, coses com el caminet per on circulen ells, aquesta zona que tenen foradada i d'on estan aixecant tota aquesta estructura, aquests plàstics, per mantenir la humitat, que no caigui terra i que mantenir la humitat, perquè ja si el terra continua humit, continua sòlid, i si no podríem tenir problemes de desprendiments cap a l'interior de l'estructura i embrutaríem tota la zona on estem realitzant les construccions. Així que comencem el travelling, veient ja els típics contenidors i veient com ja falta poquet perquè s'ajuntin aquestes dues estructures. Tenim aquí amb aquests panells d'encofrat, aquests pilars apuntalats. Això és, el més probable és que durant el dia d'ahir ja els formigonessin i ja queda poc per això, per aquesta unió d'estructures. Sempre és un moment bastant esperat quan dues estructures que es comencen per dos llocs diferents coincideixin en punt de trobada i coincideixin bé. No vagi a ser que vagi una mig metre per dalt i l'altre mig metre per sota i problemes. Veiem aquí també aquest canvi d'estructura de l'esquerra, però l'interior, quina llàstima que encara no podem veure res. Però ja veiem aquesta grua, aquesta supergrua, que la tenim envoltada de panells d'encofrat. I a veure si per aquesta zona podem veure alguna de l'interior, però serà complicat. I hem vist alguna gent, algunes persones treballant, avui dissabte, no es veu a simple vista, però sí que hem pogut veure alguns treballadors que entraven cap a l'interior del camp, així que suposem que algunes feines estan realitzant. Mirem, a veure, ara intentem veure alguna part de l'interior, però ja veiem que està complicat. Ja veiem una paret de ferralla que encara falta per formigonar i poqueta coseta més. Doncs el que comentàvem, com a mes d'octubre hauran de començar a col·locar tot el que són els sanitaris, tot el que és la zona interior dels lavabos i totes aquestes instal·lacions s'hauran de començar per aquest mes, així que no és estrany veure avui gent per aquesta zona realitzant aquestes instal·lacions. Ui, ara se m'ha escapat el zoom aquí, a veure si es pot veure alguna cosa per aquí, però diria que és més del mateix, aquestes valles interiors que estem veient. Així que continua el travelling. Aquí ja acabem l'extensió de panells d'encofrat del primer pis. Veient aquests pilars formigonats i allà, aquí al fons, aquesta paret que han anat fent, òbviament que no és mestra, de maons o de blocs de formigó preformats, millor dit, maons res. Estan a punt de tancar-la, com podeu veure, per la part de la dreta, per la part de dalt de la dreta, o diria que ja està fins i tot tancada. Mireu, aquí veu un dels treballadors o treballadors, com comentava, que estan realitzant aquestes feines interiors en el dia d'avui. I quina quantitat encara d'armadures tenim aquí preparades. No sabem si són per fer nous pilars o realment les estan emmagatzemant aquí per després transportar-les a l'interior o a una altra banda. I continuem per aquesta zona d'aquí. Aquí encara tenim ferralla en aquesta part justament que és la unió, sobretot per la part de la dreta. Tenim aquestes armadures també preparades, però aquí al terra veiem com arriba la ferralla i com han de continuar col·locant-la sobretot per aquesta zona. I el que comentàvem, com juntarà
amb aquesta baixadeta, amb aquest accés a la primera graderia, que això és de les coses que han d'estar totalment enllestides, òbviament. Per això mateix estan donant canya, però ja veiem també com aquests pilars amb aquestes esperes podrà dir que encara queda una planta aquí per construir i aquells pilars laterals encara també han de pujar més, ja que les esperes són verticals en lloc de fer aquesta curva de 90 graus. I justament per aquest lloc serà per on podrem accedir quan ja hagin acabat amb totes les remodelacions dels accessos i llavors ja puguem entrar dins del camp a veure els partits, que ja queda poquet. Així que ja anem acabant el vídeo. Bueno, Camp Nouers, doncs fins aquí. Moltíssimes gràcies per veure tot el vídeo. Anirem millorant poquet a poquet, ja intentem fer cada cop les coses millors. Com he comentat abans, hem comprat nou equip, hem comprat nous micros per poder gravar i per poder fer els travelings amb molta més qualitat, amb àudio, mentre com a mínim es grava. Espero que us hagi agradat aquest format de gravar en algunes cosetes divendres i les coses que no he pogut gravar exactament divendres per la tarda, coses que volia portar al canal, com són aquest traveling del Gol Sud, perquè no us perdeu res. Les veiem dissabte. Molt bon cap de setmana, moltes gràcies com sempre per consumir el contingut en català i fins la pròxima. Vinga, va, avui a guanyar!